L'aldea ha viscut un primer cap de setmana de festa major intens. Des de primera hora del matí i fins ben entrada la matinada, els actes no s'han aturat. Des del bo cap llaçat que va recórrer els carrers a les 8 del matí, passant per la festa aquàtica dirigida als més petits, amb espectacle titelles inclòs. Les nits de balls és un altre dels actes que no pot faltar per amenitzar la festa, però amb tots els actes amb bous és una de les tradicions més arrelades al municipi. Farem una tarda de vaques, com és el que fem sempre. Llavors tindrem tots els dies fins al dissabte. L'únic que salvarem és pues, el dia 15, que és el dia de la patrona. Tots viuen i gaudeixen amb intensitat aquestes festes, sobretot les pubilles que dia rere dia assisteixen als diversos actes. El que menys m'ha agradat és el que tenia que repartir el panol i que vaig passar molta calor. Els que més m'han agradat tots els altres per a tot això, els d'avui, anar a tots els actes i tot. Els esports també han tingut protagonisme aquests dos dies amb el partit de veterans de l'Aldeana, la tradicional tirada de bitlles i la sortida en BTT pels carrers del terme municipal de l'Aldea.